Aquesta setmana han començat les obres d'actualització de la cuina del restaurant El Moll Petit a l'edifici El Lledoner de Mollet. Els treballs consisteixen en fer un tractament especialitzat d'higienització, neteja i actualització de la cuina, així com la certificació dels conductes d'extracció. Amb aquesta reforma, les instal·lacions es podran reobrir complint la normativa vigent. Un cop s'acabin les obres, es traurà a licitació pública la gestió del restaurant. Recordem que va tancar tot just fa un any.